Hola, soc en Pere Raich i us vinc a presentar la meva primera novel·la, La noia del desert. Una frase que sintetitza potser tot l'aspecte del llibre és: la nit era plena d'estels, cada estel una esperança. És la història de la Fajira, una noia saharaui que ens explica la seva vida, que està plena d'entrebancs, de coses bones, de coses no tan bones, i que on la imperdonable ignomínia de l'estat espanyol davant del poble sarauí queda latent com a comú denominador de la història de la Fajira. Tot li esdevé en conseqüència d'aquest fet. És molt entranyable i alguns comentaris que ja han sortit a la palestra diuen: acabo de llegir la novel·la, enhorabona, costa de deixar perquè la trama està ben lligada i vols saber què passa. Ostres, és una obra per caure a la bava, un llibre magnífic. Jo crec que si us hi apunteu us agradarà i a mi em plaurà molt saber la vostra opinió.